programa de jazz que fem amb la Núria Noguera i Carlos Fonfreda a Ràdio Lot compleix el seu 10è aniversari. Com que és l'únic programa de jazz que es fa a les comarques gironines i dels pocs que es fan a Catalunya dedicats al jazz, doncs ens ha semblat que havíem de celebrar-ho d'alguna manera, el 10è aniversari, i per celebrar-ho se'ns va acudir fer un concert de jazz, evidentment, i per això hem convidat amb un músic jove de 28 anys, molt interessant i amb una projecció internacional espaterrant, vull dir, es pot dir que és el músic jove que tenim a Catalunya que més toca a l'estranger, jove. Poder ser en aquest moment tan important de la història del programa aquí està molt bé, ens enorgulleix molt. Encara recordo la primera vegada que en Carles i la Núria em van venir a veure per oferir-me la possibilitat d'emetre a través de Ràdio Lot la Pas de Jazz. Deien, és que tenim ganes de fer créixer el programa, i jo em sembla que ho heu aconseguit. Difícilment trobaríem en una ràdio de les nostres característiques un programa elaborat d'una forma tan profunda, amb un criteri tan clar i que, a més, posa a escena artistes que, si no fos per la Pas de Jazz, segurament desconeixeríem. I aquest divendres hi serem per gaudir d'aquest concert que ha de ser espectacular, amb aquest noi de 28 anys que d'aquí uns anys segurament serà, si no ho és ja, un dels referents indiscutibles del jazz del segle XXI. Jo, si alguna cosa m'agradaria destacar d'aquests darrers 4 anys que he estat regidor de Cultura, va ser aquella aposta que vam fer per al jazz, descobrir la bona resposta que va tenir per part del públic, és a dir, tots els concerts que hem fet al Turín dedicats al jazz hem omplert la sala, i això en aquest moment no ho fa ni la música clàssica, ni ho fa el folk, ni ho fa la música amplificada moderna. Realment el jazz va ser una sorpresa descobrir que si dones qualitat la gent et respon, venen als concerts i el que és més important s'ho passen molt i molt bé. Per tant, Joel, Carlos, Núria, felicitats per aquesta celebració, a més amb aquest al·licient que veureu un concert de jazz a la Carbonera, que és un espai habitualment poc utilitzat per fer-hi música, que ens agradaria que en el futur en fes més, us servís més, i sobretot perquè té aquesta estructura feta a base de columnes, d'arcades, que quan hi entres dius, home, això és una cava de jazz, i ho veus a simple vista que és el lloc perfecte per fer-hi aquest tipus de música. Esperem que aquest concert sigui un primer intent de fer-ho i que en el futur en puguem repetir de semblants. Tot va començar fa 11 anys, quan amb el Carles vam dir de fer un programa de jazz i teníem ganes de fer ràdio, particularment jo tenia ganes de fer ràdio, i el Carles va dir fem un programa de jazz. Va ser fantàstic que ho digués, perquè jo feia temps que li deia, amb tot el que saps no pot ser que t'ho guardis només per tu, això es té que compartir, i ara és una gran manera de compartir-ho. I va haver-hi, malauradament, en Pam Vila feia un programa de jazz a Ràdio 90 i va morir. Aquell forat que va deixar, nosaltres el vam... Ell sempre venia a casa a buscar discos i llavors vam omplir aquell forat i després ja vam saltar cap a Ràdio Lot i fins avui que estem supercontents.